Informàtica de nivell amb en Jaume i en Miquel. Tenim les vinyes connectades per USB. Informàtica de nivell amb en Jaume i en Miquel. Som els avis més catxondos de la internet. Orgue, ara em penso que se m'ha penjat el Windows. Bon dia a tothom i benvinguts al nostre programa. Bon dia, Jaume. Bon dia, Miquel. Molt bé, avui parlarem d'un component essencial sense el qual no podríem fer servir els nostres ordinadors. Ostres, sí que deu ser important aquest component. Quin és? Quin és? A veure, que tu no et llegeixes els guions abans de venir aquí a fer el programa o què? Quins guions? Aquells papers que ens donen aquí a l'entrada, amb un nom. Doncs el tema d'avui, tachan, és el monitor. Vinga, quitxalla! Benvinguts a aquest casal d'estiu d'il·lusions. Ja veureu que aquest estiu ens ho passarem de la mar de bé. Cantarem, anirem en càllec, saltarem en tirolina i farem de tot. Som-hi, doncs! El meu gos és el meu millor amic, no és gaire gros i tampoc té pedigrí, no li cal. Fa pipí, sap bordar i és capaç de menjar-se un Doberman all together. De monitors tenim de diverses classes. Per exemple, hi ha els monitors de baixa definició. Nens i nenes, aquestes fulles són d'un arbre. I també, per altra banda, tenim els monitors d'alta definició. Nens i nenes, aquestes fulles són d'un arbre de l'ordre dels caducifolis, habituat a viure a les collines humitoses del Baix Empordà, que sintonitzen directament en els boscos immiscuits dintre de falgueres i alguns eucaliptus, que és una espècie no autòctona que prové del Nova Zelanda, on hi ha molts koalas que se'ls mengen. Doncs aquestes fulles són d'aquests arbres, que viuen arranjats al terra, que el que fan és que les sals minerals de les plaques tectòniques vagin cap al mar i així les plaques tectòniques no es mouen. La diferència es troba en la quantitat de píxels que tingui cada monitor. Si un monitor té molts píxels, es veurà la mar de bé. En canvi, si un altre tipus de monitor no en té tants de píxels, aleshores no es veurà tan bé la imatge. Ah, doncs així vols dir que és una mica com les meves ulleres, no? Jo vaig tenir les ulleres que no m'hi veia, i ara me'n vaig anar a l'òptica, me'n vaig comprar aquestes, que m'hi veig a la mar de bé. Deu ser per això que tu dius de tenir molts megapíxels, no? No és el mateix cas, Miquel, no, és diferent. Per exemple, també hi ha monitors que són així molt grans i molt gruixuts, i n'hi ha d'altres diferents que són així plans, que són aquests que se'n diuen TFT. Collons, jo t'ho estic dient, és com les meves ulleres, les que portava abans, eren molt gruixudes, eren d'aquestes que semblen de cul de botella, les que porto ara són ben finetes, mira, són d'aquestes que se'n diuen de pantalla plana. No hi ha qui t'entengui. Bé, doncs fins aquí el programa d'aquesta setmana. Ens veiem la setmana vinent, Molt bé, vinga, a reveure, companys. Ara que ha marxat tothom, parlarem d'un altre tipus de fulla. Maria, vine cap aquí, que t'explicaré una coseta. No, woman, no cry. Au!